Hola. Jo abans de començar explicant els diferents mètodes que tenim, volíem començar amb una petita introducció per situar-vos una mica amb els diferents mètodes analítics amb els que treballem totes nosaltres en diferents projectes. Llavors, per un costat tenim el que diem mètodes target, o sigui, són mètodes que van dirigits a l'anàlisi d'un número de contaminants determinats i compostos preseleccionats que nosaltres coneixem a priori. Llavors, les tècniques que utilitzem són cromatografia de líquids perquè els compostos amb els que ens focalitzem són compostos polars, principalment, i acoplats al triple quadrupol, o sigui, utilitzem el QTRAP, l'instrument que tenim aquí a l'ICRA. Tot i que ara, actualment, les metodologies target també es poden fer amb espectrometria de masses d'alta resolució, com veurem més endavant amb més detall. Però les noves tendències, o sigui, es van movent cap a l'ús d'aquestes tecnologies d'aquí, d'aquestes metodologies que en diem de suspect screening o non-target screening, són tecnologies de cribatge que ens permeten ampliar el coneixement dels compostos que tenim presents a les mostres. O sigui, la diferència entre ambdós mètodes es pot veure ben clara amb aquesta figura d'aquí, o sigui, els mètodes target només van dirigits a l'anàlisi d'un número determinat de compostos que nosaltres coneixem a priori, o sigui que és la punta aquesta de l'iceberg, però al medi ambient tenim molts contaminants, molts altres que potser s'escapen de les metodologies target, de les metodologies seleccionades. Llavors, aquests compostos ens permeten ampliar i identificar compostos que potser no s'han monitoritzat de manera regular i també, per exemple, quan volem identificar productes de transformació de compostos que s'han format en processos de tractament d'aigua residual, etc., hem d'anar amb aquest tipus de metodologies. Però tot i que aquestes tècniques són com les de nova tendència, els mètodes target encara tenen molta aplicació i no totes les aplicacions requereixen d'un ús de suspect screening. Llavors, també continuant una miqueta encara amb el que és la introducció, us volíem ensenyar una mica quines són els avantatges i les limitacions o inconvenients de totes dues metodologies. O sigui, els mètodes target són mètodes molt robustos i són mètodes molt selectius, perquè ens focalitzem en uns compostos determinats. Llavors, totes les altres components de la matriu queden eliminats. Però llavors també quan utilitzem aquests mètodes podem tenir concentracions precises dels nostres compostos perquè utilitzem estàndards analítics per la identificació i per la quantificació. Llavors, la limitació que tenen és que, clar, aquests compostos no podem mirar un ventall molt ampli de compostos. Estan per les limitacions dels instruments, només podem mirar, màxim, diem, 100 compostos seria pels instruments de triple quadrupol, però podem mirar un número molt limitat de compostos que moltes vegades aquests no serien els més rellevants. Moltes vegades quan es fan els mètodes target se seleccionen els compostos en funció amb la seva presència en estudis previs i moltes vegades podria ser que no estiguéssim mirant els compostos més rellevants en algun estudi. Llavors, totes aquestes característiques, totes aquestes limitacions se poden solventar una mica amb els mètodes de screening, que la Mira ens parlarà amb molt més detall després, però bàsicament, com hem dit, aquests mètodes ens permeten ampliar el ventall de contaminants a mirar i llavors que també s'evita el biaix analític en aquesta selecció de compostos. O sigui que podem, com que per la identificació s'utilitzen llistes, doncs podem afegir tants compostos com volem. I també permeten fer anàlisi retrospectiu, que això ja en parlarà la Mira més endavant. El que passa que la limitació que tenen és que, clar, en molts casos no hi ha estàndards analítics per quantificar i identificar tots els compostos. Per tant, alguna identificació és qualitativa, clar, i la quantificació també, i en general no són tan sensibles com els mètodes target. I llavors ja sí, entrant una mica en el que és els mètodes dels quals disposem aquí a l'ICRA, estic segura que tots esteu molt familiaritzats amb els mètodes que tenim i que els heu aplicat en la gran majoria de projectes que tenim, o que teniu, vaja, i tots aquests mètodes, la gran majoria, estan disponibles al catàleg de serveis científics i tècnics per a oferir com a servei extern, tant extern a empreses i intern a ICRA. O sigui, tenim un mètode per a mesurar fàrmacs que cobreixen diferents famílies terapèutiques, després un mètode per a mesurar antibiòtics, tant d'origen veterinari com humà, després un mètode per mesurar compostos disruptors endocrins, pesticides i també compostos de cura personal.
Però amb aquest mètode dels compostos de cura personal no només s'inclou el compost original, sinó també metabolits humans que s'utilitzen com a marcadors d'exposició a aquests compostos. Però a banda de l'anàlisi d'aquests compostos pare, també al llarg del temps s'han anat desenvolupant metodologies target per a analitzar productes de transformació coneguts d'aquests compostos. I si algú, ara hem apuntat aquests com els més rellevants, però si algú també tingués interès en analitzar alguns productes de transformació determinats, això també tenim capacitat per a poder-ho fer. Llavors, molt breument, aquí només us volíem ensenyar que l'anàlisi de les mostres d'aigua tampoc no és tan senzill o directe com sembla, o sigui, les concentracions a les que es troben aquests compostos a les aigües són relativament baixes, o sigui, parlem de nanograms per litre, més o menys. Clar, llavors necessitem d'un procés de tractament previ. Llavors, normalment, el que fem és filtrar les mostres, també per treure la matèria particulada i tot això, i llavors les mostres es carreguen amb uns cartutxos que estan recoberts d'una fase polimèrica i depèn de l'aplicació dels compostos que mirem, doncs aquests polímers tenen tendència a absorbir els compostos. I llavors això ho eluïm amb un dissolvent i això després va a l'anàlisi instrumental. Llavors, bé, a part d'aquests mètodes que us hem ensenyat amb aigua, que tots coneixeu, al llarg dels anys aquí hem anat treballant en desenvolupar metodologies amb matrius relacionades, matrius sòlides, també amb biota, que parlarà la Sara després, etc. Llavors, jo us presentaré els mètodes de matrius sòlides. Com a matriu sòlida nosaltres entenem sediments, fangs de depuradora, purins, després i sòls agrícoles. Llavors aquí us ensenyarem només un exemple d'aquest mètode que hem posat a punt per a desenvolupar aquest mètode és només per fàrmacs i antibiòtics d'ús veterinari i cobreix diferents famílies d'amplius, tetraciclines, macròlids, sulfamides, etc. I aquests mètodes s'han pogut aplicar en diversos projectes de recerca i també en diferents aplicacions, bàsicament on hem estudiat la reducció d'aquests compostos per a produir, per exemple, fertilitzants orgànics pel seu ús com a aplicació als sòls. Actualment tenim 2 projectes en curs on s'utilitzen aquestes metodologies que estan finançats pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural del Govern de Catalunya i en un d'ells s'està mirant l'aplicació de tractaments avançats als efluents d'escorxadors per a poder reutilitzar aquesta aigua dins de les instal·lacions. I aquí també mirem l'eliminació d'antibiòtics i també agents de resistència. Això ho estem fent en conjunt amb SCTs. I després també hi ha un altre projecte en el que estem avaluant la implementació d'un compostatge a altes temperatures per a obtenir un fertilitzant orgànic que es pugui aplicar en la producció agrària amb segell ecològic, perquè actualment aquests residus no es poden utilitzar en aquest tipus de plantacions. I després també hem pogut aplicar aquests mètodes per estudiar el transport de contaminants en sòls agrícoles amb diferents pràctiques. Llavors, molt breument, també ensenyar-vos la metodologia. Només amb això us volem ensenyar que l'anàlisi d'aquestes mostres no és directe i que és laboriós i que és lent i requereix d'una sèrie de processos perquè aquestes mostres són molt complexes i s'han de tractar. Llavors, per les fraccions sòlides, el que fem és una extracció amb dissolvent orgànic i alguns búfers. Llavors, aquests extractes es purifiquen amb extracció en fase sòlida, es tracten de manera similar a les mostres d'aigua com us hem ensenyat. I aquesta és la meva part.